Després d'un any i mig d'obres, aquesta és la nova imatge de la lira. S'han recuperat les columnes i les parets originals de l'edifici i ara l'espai és molt més lluminós. També s'ha guanyat espai útil. A més de sala d'actes, ara hi ha dues sales polivalents noves. El canvi és fantàstic perquè l'han fet en conservant l'estil de la lira, l'han modernitzat i sembla molt bé. El canvi és espectacular. Era més entranyable, Evidentment, això és més fred, però malgrat tot m'agrada. Ara comencem a tornar a recopilar la gent que no venia. I, home, això és bo, perquè ens vam quedar en el grup de teatre que érem sis. I ara doncs, comencem a tornar, la gent torna a venir. La Societat Cultural i Esportiva la Lira té actualment sis seccions. A més del grup de teatre hi el grup d'escacs, la coral, una colla sardanista, un club de tenis, taula i un altre de rol. El lloc de trobada d'aquests socis és el bar, l'espai amb més caliu de l'edifici. Tothom tenia moltes ganes de tornar. De fet, vam tornar ben bé 15 dies o 3 setmanes abans de la, de la inauguració i ja estàvem fent activitats. Jo crec que conservarà l'esperit d'entitat antiga del barri, eh, perquè tots els socis actuals en tenim moltes ganes, de, que, de conservar aquest esperit. Per altra banda, nou, doncs que esperem un canvi generacional total, perquè volem obrir, obrir molt a gent jove i a nens. Aquesta obertura al barri es començarà a veure ben aviat. La Lira prepara un projecte cultural nou que inclourà activitats, cursos, tallers i exposicions. L'objectiu és incrementar el número de socis i usuaris de l'equipament.